Hola, jo sóc la Cris Bru i aquí comença la campanya de Berkami pel meu primer CD, que es dirà Addicte. Han estat 2 anys de molts concerts, concursos, molt de moviment. Tot això m'ha ajudat a reunir l'energia per finalment començar aquest primer CD que em fa moltíssima il·lusió. Tot això no seria possible si no fos per un equip de persones que em dona suport i m'acompanya cada dia als assajos, presa de decisions. Per la part de la producció musical hi ha Impuls, que és una productora formada pel Miquel Cuixart i l'Unai Izaguirre. Després, òbviament, hi ha la banda, que són els que m'ajuden a que sonin les cançons en directe i em donen aquest coixí per sentir-me molt segura a l'escenari. Són el Marc Casanovas a la guitarra, el Pau Rosés al baix i el Joan Vilalta a la bateria. Sense ells tot això, doncs, res de res. Avui estic aquí per demanar-vos el vostre suport en aquest Berkami i la vostra aportació en la mesura que pugueu per poder fer-ho possible. Aquest CD es dirà Addicte i seran 10 cançons en català de composició pròpia i giren al voltant de la temàtica de les addiccions i cada cançó expressa una situació, una emoció o una sensació sobre les addiccions. Aquests diners que recolliran amb el Berkami s'utilitzaran per la gravació, la mescla i la masterització de les cançons i també per realitzar un videoclip. Moltíssimes gràcies per la teva aportació i espero que t'agradi aquest àlbum Addicte.